La biblioteca de metadata, per Marta Clua. Sant Jordi és una de les diades més maques de casa nostra. Els carrers s'omplen de flors i de llibres, i amb una mica de sort pots trobar escriptors i escriptores que t'atenen amb un somriure per dedicar-te al seu llibre. Segurament heu trobat llargues llistes de recomanacions arreu, i des de la Biblioteca del Metadata també us en fem arribar no una, sinó 3 recomanacions imprescindibles. La primera recomanació és un clàssic. Es tracta de Nosaltres, del rus Yevgeny Zamyatin, que l'editorial Males Herbes ha traduït al català. La història ens situa en un futur on no existeix l'individu i el control sobre la gent és absolut, com si fos una immensa presó que controla fins i tot les mentalitats de les persones. La gent viu en cases de vidre, es vesteix de manera uniforme i els seus noms es combinen amb números i lletres, eliminant tot rastre de personalitat. Fins i tot les relacions més íntimes es troben programades i controlades. En aquest estat únic coneixerem amb un enginyer fidel al govern, el D503, que veu pertorbada la seva vida lògica i ordenada per l'aparició d'una noia difícil de classificar i començarà a patir una certa inquietud enfront de sentiments que tem no poder controlar. Permetrà aquest govern aquesta fuita de control? Nosaltres es va escriure al 1921, però no es va publicar fins al 1924 al Regne Unit, en una versió reduïda i sense títol. En Zamyatin va ser molt crític amb el govern de Stalin i va haver de fugir a París, on va morir en la pobresa. A Rússia es va considerar un escriptor maleït i silenciat durant prop de 60 anys. Durant les darreres dècades s'ha recuperat part de la seva literatura a casa nostra i s'ha tornat a publicar a Rússia. Hi ha obres més conegudes com Un món feliç i 1984 que clarament han estat influenciades per aquesta obra. La segona recomanació és una novel·la juvenil. Es tracta de Gossos salvatges de la Georgina Dalmau i que ha editat Fanbooks. Ens situem en un futur no gaire llunyà on la societat ha patit un col·lapse a tots els nivells. El món, tal i com el coneixem, ha desaparegut i en el seu lloc tenim un entorn hostil, dominat per grups criminals i amb bandades de gossos salvatges, i on les persones s'han acostumat a fugir i a amagar-se per tal de sobreviure. La Duna és una jove que ha perdut els seus pares i el seu germà bessó i sobreviu amb 3 joves més formant una petita família en un món cada vegada més difícil. Però tot es capgira el dia que per casualitat la Duna es troba amb el seu germà bessó, que ella creia que era mort. I potser seria millor així, ja que el seu germà forma part d'una banda criminal que es dedica a robar tot el que pot i també a cometre assassinats sense miraments. Ens trobem davant d'una distòpia juvenil narrada de manera alterna per la veu dels 2 germans bessons. Descobrirem el que va passar segons els 2 punts de vista. A més, està amanit amb els retalls del diari personal de la seva mare i que ens va posant en context per entendre el col·lapse que ha patit el món. Amb una prosa plana i directa, és una lectura molt adient per a joves lectors, que de ben segur es sentiran identificats amb els protagonistes i s'enganxaran a la seva trama que manté l'atenció fins al final. La meva darrera recomanació és una obra recentment traduïda al català. Es tracta de Gossos de guerra, de l'Adrian Tchaikovsky, publicat a finals del 2023 per l'editorial Cronos. En Rex és un bon gos. Juntament amb en Drac, la Mel i la Belles formen un escamot de bioformes, que són uns organismes modificats genèticament i especialitzats en l'art de la guerra, que obeeixen sense dubtar-ho les ordres del seu amo. En Rex té clar el que ha de fer i no es qüestiona les actuacions que li ordena el seu amo, i ell mateix es repeteix mentalment que és un bon gos. Fins a un dia, arran de conèixer a una dona misteriosa que els demana explicacions sobre les seves actuacions. Aleshores, ell i els seus companys començaran a adonar-se que potser no totes les ordres són irrefutables i que no tots els dolents són els que porten armes. La novel·la s'estructura en 5 parts, on seguirem la vida d'en Rex, explicat per ell mateix. El coneixerem com a soldat executor de les ordres del seu amo i sense veu pròpia. El veurem empresonat, temerós i acusat de cometre crims de guerra, però sobretot de veure com va evolucionant i com va allunyant-se del seu paper inicial com a màquina de matar i qüestionant-se quin és ell en realitat. Gossos de guerra és un llibre que us farà reflexionar a mesura que l'aneu llegint. És un llibre que ens parla de les guerres, però també dels interessos que hi ha al darrere dels conflictes. Ens parla dels avenços tecnològics i de les seves aplicacions, però també dels límits de l'ètica que no s'haurien de traspassar mai. I ho fa amb un protagonista caní que us caurà la mar de bé. Espero que us hagin agradat les propostes del Metadata i recordeu que el llibre per llegir no és el que pensa per tu, sinó el que et fa pensar. Acabes d'escoltar La Biblioteca de Metadata.